Hola a tots, soc l'Esther Mangual i us parlaré sobre el protocol AAA. Primer de tot faré una breu introducció, parlaré sobre les característiques d'aquest model i explicaré el model bàsic. Parlaré també sobre els protocols més coneguts i una breu comparativa, exemples d'aplicacions i per finalitzar unes conclusions i les referències que he utilitzat. Vale, comencem amb la introducció. Veiem doncs, que en un món en què internet és cada cop més important, sorgeix la necessitat de tenir control sobre els usuaris que accedeixen als recursos i com ho fan. Llavors aquest model el que té com a objectiu tres punts, no? Està format per tres punts. El primer és authentication, authorization and accounting. Per autenticació doncs sabem qui és la persona que està accedint als recursos, si aquest usuari té permisos i quins permisos té i què ha fet l'usuari doncs, per comptabilitzar l'activitat. Vale, passem a aquesta diapositiva que parlem del model AAA. És un model format per un conjunt de protocols, no és un protocol únic i sorgeix doncs, arrel de la necessitat de tenir seguretat sobre l'accés a alguns recursos. Per autenticació entenem, com a exemple podem dir que és el user més password que fem servir per accedir a moltes webs diàriament. Està basat en una informació única per a cada usuari. Després veiem que hi ha l'autorització, un cop l'usuari té permís per entrar, un control sobre aquests permisos, les dades que poden consumir i quins serveis pot utilitzar. I la comptabilitat justament el que fa és monitoritzar l'activitat sobre aquest recurs. Després passem, aquest és el model bàsic, veiem que l'usuari doncs, intenta accedir a un servei, però aquest servei primer ha d'intentar connectar-se al servei PIP que veiem aquí, ha de prendre la decisió d'accés o no. Després s'informa l'usuari i s'accepta o no la comptabilització d'aquests recursos a través del ARS. Com a protocols, doncs, parlarem del radius, del diàmetre i del TACX Plus i després una breu comparativa. Tant el Radius i el TACX Plus són els més coneguts. El Radius, doncs, les seves lletres equivalen a Remote Authentication Dial-In User Server. És molt conegut sobretot perquè és un protocol lliure i de fet és l'estàndard per autenticació remota. L'arquitectura que fa servir és una arquitectura client-servidor i les seves característiques doncs, són les següents, és que és simple, eficient i fàcil d'implementar, fa servir un únic procés per autenticació i autorització junt a aquestes dues A's i després això era al principi i hi ha unes altres versions doncs, que també inclouen l'accounting. Té algunes mancances, com per exemple doncs això, no? Falla en quant a confidencialitat i necessita un protocol extern per assegurar-la. Veiem després que justament per això doncs, ha estat substituït a poc a poc pel diàmetre. El protocol diàmetre encara es fa servir menys que el radius, però és una evolució del protocol Radius i doncs, incorpora millores respecte al primer. Per exemple, fa servir connexió TCP, incorpora algoritmes de retransmissió, control de flux i la seguretat és extrem a extrem, no com amb Radius, i és més lleuger també computacionalment. Ara veiem el protocol TACX, que significa Terminal Access Controller, Access Control System, i és molt conegut sobretot perquè ve implementat en tots els equips Cisco. És una millora de TACX, que era la primera versió, però són incompatibles entre ells, i és una arquitectura client-servidor. Té els tres serveis A per separat, i bueno, les característiques bàsiques doncs, són que ofereix flexibilitat en quant a la implementació, una administració més simple de la xarxa i també més segura. Aquí podem veure una comparativa dels tres protocols que ja he comentat. Ens podem veure, per exemple,
ràdios que tant ràdios com diàmetres són oberts. Després Protac X Plus té com a propietari Cisco i veiem que només és multiprotocol TACAX i Diameter Plus, però Radius no. Bueno, aquí hi ha una petita comparativa que podeu mirar si esteu interessats. Com a aplicacions, doncs, podem veure moltes aplicacions en el nostre dia a dia, perquè tant serveis de xarxes wireless com xarxes mòbils, xarxes VoIP, també xarxes privades virtuals fan servir aquest model per accedir als seus recursos. Un exemple de cas d'ús que tots coneixem és l'Skype. Aquí amb aquest programa, doncs, veiem a la part d'autenticació seria l'entrada a la xarxa. Un cop t'autentiques, també s'ha donat autorització, perquè en aquest cas bé, estan juntes aquestes parts, i després està l'accounting. En el cas de Skype, doncs, seria la tarificació de trucades quan passes a la xarxa commutada. Està bé. Vale. Com a conclusions, doncs, podem dir que tant del model com del model AA, doncs, que ofereix moltes aplicacions, que aquestes tenen capacitat per ampliar i per canviar, i que es pot fer servir en qualsevol tipus de xarxa, com hem vist anteriorment. Ara per ara és complicat establir un estàndard, però sobretot destaquen tres protocols: el protocol Radius, per ser un protocol lliure; el protocol Diameter, perquè està implementant noves funcionalitats respecte al protocol Radius; i el TACAX Plus, perquè està implementat en tots els equips Cisco. Vale, aquí podeu veure unes referències, que les referències que he utilitzat, per si esteu interessats en consultar alguna d'elles. I ja està, fins aquí la presentació. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.